El passat dijous 28 d'abril, Sant Pol de Mar va celebrar el ple municipal extraordinari de l'Ajuntament, on es va aprovar, amb tots els vots favorables, l'aprovació de les actes de les sessions del 27 de gener, el 29 de febrer i el 4 d'abril. Va cobrar especial importància el dictamen d'aprovació de modificació de l'ordenança fiscal número 14, que va servir, entre d'altres coses, per fixar els preus de les zones blaves d'estacionament de cara a l'estiu que ve. A més dels vots a favor dels partits de govern, Convergència i Unió i Junts per Sant Pol, Esquerra Republicana també hi va votar a favor. El següent punt del dia va consistir en la proposta d'aprovació definitiva de les bases reguladores per a l'atorgament de les subvencions d'ajuts socials. Així justificava la proposta el regidor de Serveis Socials, Josep Parada. Aquestes bases n'hi ha unes que són genèriques i nosaltres les adaptem a les necessitats del poble i es posen uns màxims. Esquerra Republicana, tot i que mitjançant el seu portaveu Albert Font va preguntar si hi havia hagut alguna mancança pressupostària, va acabar votant a favor i la proposta va quedar aprovada amb els vots a favor de tots els grups polítics. Però el punt més polèmic de la sessió va ser el de la modificació del règim de la dedicació dels polítics a la corporació, així com del règim d'assistències a les sessions dels òrgans col·legiats. Esquerra es va enfrontar al govern, format gràcies a l'acord d'estabilitat entre CiU i Junts per Sant Pol, acusant-los d'haver-se autoimposat retribucions abusives, tenint en compte, sobretot, que s'acaben d'incorporar al govern 3 membres de Junts per Sant Pol. A més, Albert Font va assegurar que el pacte CiU-Junts per Sant Pol estava utilitzant la majoria absoluta amb un tarannà gens positiu pel poble. L'alcaldessa va defensar la retribució a canvi de la dedicació pública i també el pacte de govern. S'ha comptat, s'ha mirat, i els regidors que s'han tret algunes regidories, per exemple, a Xavier Caterineu s'ha tret esports, però continua portant 3 regidories de molt de pes, vull dir que realment el que hagin entrat ha sigut bo per Sant Pol. Tot i la discrepància entre el govern i l'oposició, la modificació es va acabar aprovant amb els vots favorables de CiU i Junts per Sant Pol. Com que era un ple extraordinari, no es va poder votar res amb caràcter urgent i per això es va convocar un altre ple extraordinari sense retribució i davant de les explicacions que va demanar Esquerra, l'alcaldessa va explicar que es devia a la necessitat de fer un ple abans del Consell Comarcal del Maresme, ja que en teoria el ple de l'Ajuntament de Sant Pol de Mar tocaria fer-lo més endavant. Un cop acabat el ple, els portaveus de cada grup polític van fer valoracions. Doncs bé, seguim amb un pacte de govern estable en Junts per Sant Pol. Hem presentat avui 2 punts importants, canvis d'ordenances, canvi de retribucions de regidors. Hem tingut, evidentment, les preguntes de l'oposició, doncs resposta com que tot estava bé. Hi ha hagut una mica de problema amb la lectura del punt d'ordre del dia, que hi ha potser algun lío entre una cosa i una altra, però bé, igual, en general molt bé, un ple més, gent molt educada i molt tranquil·la de moment i que duri. Doncs ha sigut un ple difícil, com heu vist, perquè era lògic que trobéssim en aquesta situació, perquè quan es posa un valor a la feina, des de l'oposició es veu d'una altra manera i t'ho puc garantir perquè nosaltres hem estat 12 anys a l'oposició i ho veiem d'una altra manera, encara que érem conscients de que la dedicació no era més inclús que la que es pagava, no? I bé, crec que ha estat un ple intens, sobretot en aquest punt, en el que nosaltres hem plantejat les nostres consideracions sobre el que s'estava proposant en el ple, aquestes noves retribucions i l'increment que suposava segons els càlculs que nosaltres havíem fet amb la informació que se'ns havia facilitat per part de l'Ajuntament i disgustats primer pel que pensàvem que era i després disgustats perquè se'ns ha intentat rebatre amb una informació que no era la correcta.